Rebels amb causa. Josep Escobar i els seus personatges. La revista Virolet de la Casa Begunyà de Barcelona doncs, va fer un concurs d'historietes de sis vinyetes. Jo en vaig dibuixar una i la vaig enviar. Van passar unes setmanes, jo comprava el Virolet amb molta afició, m'ho mirava, me'n buscava per tot arreu i no em trobava, fins que un dia em vaig trobar. I efectivament m'havien publicat una historieta de sis vinyetes. Premi no en vaig tenir. Però per mi només el fet de que publiquessin allò ja era un premi, ja era suficient. Els TVOs han estat un dels grans mitjans de comunicació de masses del segle XX i un dels camps creatius més actius que trobem en el panorama actual del segle XXI. A través d'un llenguatge complex que combina elements lèxics i pictogràfics, la historieta ha creat una sèrie de personatges inoblidables que han arribat a convertir-se en patrimoni cultural de la nostra societat. Entre tots els autors importants que hi ha al darrere d'aquests personatges, hi ha un nom que destaca amb especial intensitat. Josep Escobar, el creador de Zipi i Zape, de Carpanta, de Petra, d'en Tobi i de tants i tants herois de paper. Josep Escobar es definia com a ninotaire i va ser un dels més grans artistes del camp de les vinyetes. Però ho va ser perquè era un artista polifacètic, extraordinàriament creatiu, una figura cabdal per explicar la història cultural del nostre país.